La Casa de la Cultura de l'Alcúdia ha acollit este matí el tercer Congrés de Paisatge, Turisme i Innovació sota el lema del desenvolupament i promoció del producte turístic territorial valencià. Jo crec que tenim una gran oportunitat. I avui parlem d'això, d'eixe territori, de tot eixe territori, d'eixe paisatge, que és el territori percebut. Parlem de tot això, com sobre ell construir els nostres productes turístics, atenent també a les noves demandes i als nous segments turístics, a allò que el turista avui en dia vol. A partir dels estudis, a partir del Big Data, nosaltres, i a partir també de tots aquests recursos, podem construir i tenim que construir aquest nou relat, aquest nou producte turístic, aquestes noves experiències turístiques que siguin capaces de fascinar, d'enamorar d'alguna manera. La jornada de hoy, si se fijan ustedes, ya el título es muy significativo, paisaje, turismo, innovación. Paisaje, turismo, innovación. Entronca directamente con ese concepto de desarrollo territorial que tenemos desde la Universidad de Valencia. Facilitar procesos de innovación, centrarnos en sectores tan transversales en el propio territorio, en la propia sociedad, como es el turismo, y teniendo en cuenta el paisaje. Aquest esdeveniment pretén ser un espai per a la reflexió i posada en comú, visualitzar les diferents accions i productes turístics generats a partir del desenvolupament dels plans de dinamització i governança turística en tota la comunitat valenciana, així com oferir les claus per a l'adequada promoció i avaluació dels mateixos des d'una perspectiva estratègica. Bueno, enguany celebrem el tercer Congrés de Turisme, Paisatge i Innovació, el segon que celebrem ací a l'Alcúdia, i el motiu fonamental, el motiu d'aquest congrés és que entre tots les parts que actuem en el turisme, les administracions públiques, des de la Generalitat Valenciana, la Universitat de València, els ajuntaments, les empreses privades, puguem posar en comú totes les opinions, totes les valoracions, perquè sempre defensant i valorant el territori com a eix fonamental i vertebral de tots, i sobretot que tenim molt de camí per fer, però l'han de fer en compte, han de ser respectuosos en el medi, en el territori, perquè el territori és algo que on vivim, on se desenvolupa la vida quotidiana, on se desenvolupa també l'esbarjo, el turisme, i hem de ser respectuosos en el medi, en el territori, i per què no fer-ho compatible en el turisme, que és també viure, passar-ho bé. Ixe quid, ixe combinació d'unes coses en altres, jo crec que és el motiu principal d'este congrés. Al congrés s'ha comptat amb la presència de Josep Gisbert, director de l'Estratègia Territorial Turística, i Jorge Hermosilla, vicerrector de Projecció Territorial i Societat de la Universitat de València.